A finals d'aquest mes de juliol eh, es començaran les obres del, de la segona fase d'urbanització del carrer de Sant Pere Més Baix. Ja vam fer la primera, que anava del tram de Via Laietana fins al Barret de Castro, i ara comencem per al Barret de Castro fins a les, a les bases de Sant Pere. El barri està molt content amb el primer tram, perquè evidentment no només perquè era una reivindicació que ens remuntem a més de 10 anys d'aquesta reivindicació, sabem que... El carrer Sant Pere Més Baix és un carrer tradicionalment molt comercial, és un carrer molt de pas de la una activitat entre Ciutat Vella i l'Eixample, i per tant bueno, doncs era, era evident doncs que necessitava aquesta reurbanització i aquesta posada al dia d'aquest carrer.